intimitat de les seves, i a hores d'ara jo no és altra cosa més que fum perdut. Cendra i fum, ella que és la noia més bella de tota la gran planura. Ai, Miquel, que em passo de pena per tu. 3 seres que se l'enduien de nit, duen la cara pintada i el cap ple de plomes, tan falcons. Tots 3 entraren dins la cambra mentre es pentinava, la lligara ben lligada i endavant s'ha dit cap a les muntanyes blaves. Ningú com tu, Pere, és capaç d'alliberar la Miquela, la meva filla, de les ungles de Sildis. Si tu la vols, et la prendràs tota sencera, perquè ja has de dur sencera, i me la retornaràs a mi, que sóc el seu pare. T'asseguro que no m'insensa, que seran emportats aquests malvats. Jo l'aniré a cercar i us la duré. Si la dus, et casaràs amb ella, i farem un casament de pinyol vermell. De pinyol vermell? Unes noces de pinyol vermell? I anirem com un llampec, que no se'n valguin, ai? Sí! Em feia aquesta pistola per que necessiteu. Però si ja tenim 2 cascos. No tens prou, n'has de benestar, dues per cada mà i una per cada peu. Si ho fas així ja pots venir. Ai, que em cobra de coratge no m'ha carregat de pistoles. És com si m'haguessin donat força, com si la sang m'hagués arrencat el buit, com si les cames se m'haguessin tornat de ferro i els braços de pedra, que sóc de valent. Així m'agrada. Si rescates la Miquela, si me la tornes sencera, el dia de les noces enumeraré el meu successor. Seràs el xèrif, Pere. Tota la gran planura estarà sota les teves ordres. Fes-los menjar tots, Pere. No ens canviem de viu i salvaran la Miquela. I vosaltres, què sabeu com s'hi va a les terres dels indis? Hauràs de saber el camí de sort per a terres de ponent. No te'n recibrença ni per la gana ni pel cansament. Aquest és el secret de la victòria.
un rapat de gallina. Què? No us ho creieu? Ara vereu. Per fat i fat que la meva mare m'ha encomanat que apareguin de les bambolines com un llamp 4 gallines! Oh, quin prodigi! Ningú no podria mai pensar ni creure que en tingui tant de poder aquesta vareta. Si jo podrés, us faré tornar tots galls i gallines. Quin galliner! Les gallines m'expliquen que no els agrada que els hi toquin la resta. La matinada, cocorococó, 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 cocorococó. La gallina negra i una fabada es rentaran la panxa fins al dret d'alba. Cocorococó, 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 cocorococó. Dues gallines rosses i un gall vermell demanen a la brossa un bon consell. Cocorococó, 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 cocorococó. Aquelles es mirava tot espantat i els va dir que mengessin sucre esponjat. Cocorococó, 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 cocorococó. Visca la bona gresca, visca la festa, que visquin les gallines i el galliner. Cocorococó, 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 cocorococó. Els indis, vete que els indis no han de ser ni un de viu damunt la terra. Ignorant, que no ho veus bé. Amaga les pistoles, que amagui les pistoles. Sí, una gallina et faré tornar. T'asseguro que te'n recordaràs de la fada Beneta. No us enfadeu, fada Beneta. No, una mica menys, ens he tots fets una pila de plomes. On s'has vist mai? És que quan sentim olor de plomes, la sang se'ns enverina, fada Nora. Ai, si ho sapiguéssim. Però si hem matat aquelles gallines, que no ho veus bé que són gallines. No, jo em pensava ben cert que eren els indis de les muntanyes braves. Els faré menjar pols, fada Beneta. I això, quin pensament t'ha passat per la baratina? M'ha pres la Miquela. Què dius? Us els has sent que eren els indis? Ai, si ho sé, n'hi hagi més de dos amb la cara pintada i cap ple de plomes. Què no us sembla estrany que en veure plomes la sang s'enverini? Bé, però una altra vegada ens obrim bé els ulls. Ai, fada, si vosaltres ens ajudéssiu, potser no seria tan dificultós rescatar la Miquela. Us hi ajudarem. I si ens escolteu, la Miquela i tu retrobareu. Digueu, digueu, que les vostres ordres seran completes més de pressa que el vent. Res de donar ordres. Primer, deixa'ns dir adéu a aquesta viram. Per fat i fat que la meva mare m'ha encomanat que retornin de les bambolines com un llamp 4 gallines. Digues, què has pensat? Jo amb les pistoles els faré menjar pols. I què més? Perquè nosaltres no en volem saber res de pistoles. Heu dit que ens ajudaríeu. Us ajudarem si feu mereixedors del nostre suport. Us farem la prova ara mateix. On voleu que tiri? Atura't! Les nostres proves són sense dret. Les pistoles i els punys vet aquí el nostre llenguatge. Escolta'm, desgraciat, podries respondre totes les nostres preguntes a força de cops de puny i de trets? Oh, qui estaves escoltant? Sí que a veure què sabem respondre. Una capseta ben blanca que tothom la sap obrir, però ningú sap com es tanca. Què és? La sé. Una capsa... Ho tinc a la punta de la llengua, fa de veig. Sí, una capseta ben blanca.
blanca. Una capsa blanca... La sé, una capsa blanca plena de pistoles. Mira que no arribes a ser la Canoca. Què és? Uno. No té cames i camina, té ales però no vola, té la forma de cassola. A veure si l'endevines. Fadonora, és molt difícil, m'ho poseu molt complicat. Fes servir el cap, o és que només el tens per posar-te el barret? Fadonora, és molt complicat, no la sé. Però si t'ho estic dient, Camarús, què és? Un barret. Espera, concentra't bé. No em fico en qüestions d'honor. De les armes no sé què fer, però sense mi en aquest món no n'hi haurien cavallers. Benet, és molt difícil, ajuda'm una miqueta. No n'hi haurien cavallers. No n'hi hauria cavallers. Ah, unes pistoles ben potents! El cavall animal, el cavall, s'ho observa el cop. Revolem els vostres forts i per això tindreu el nostre auxili. Que em donen una altra pistola? Us donarem un floc vermell i res més. Un floc? I què voleu que hem fet nosaltres d'un floc? Aquest floc té un encantament i si us sabeu fer ballar com jo mentre us dóna alegria. Les pistoles us donaran d'alegria, no aquell floc. Aquesta cinta de les pistoles és els focs de l'enguiny, si és de guanyar els indis de les muntanyes blaves. Les pistoles donen molta força, fermença i poder. Qui té les pistoles ja no li cal res més. Segur que no en vols, et pot fer un bon cervell. He dit que no vaig a flocs! Pobre Pere, sí que les canviades les veu les sabates. Doncs si no us agrada, poseu-s'hi flocs. Un floc per cadascuna. Quines bledes! Floc, trons vull jo, trons i pistoles! Soc el més valent de la terra, tinc la sang de foc del Camina que caminaràs. En Pere Pistoles diu que no n'hi ha cap de tan viu. Com qui té el puny fort i gras. Tres caterres i deserts, mai no arriba a la fi, fins que un dia pel camí veu Treverna del Far West. Havia una actuació que els perruquiers esperaven. En Pere, home curiós, que sentir que cantava. Senyores i senyors, estigueu tots ben atents. Veureu un animal de ploma, contemplareu un goliat feroç i un leopard s'acompanya a tots dos carregat de serps que hi doma. I això, què deu ser? Un goril·la? Un estrus? Un home estrany amb serps al coll? Ai, Miquela, i qui m'havia d'enviar a cercar aventura? Però t'asseguro que els faré menjar pols, aquests indis. Silenci, comença. Canta
perill nosaltres. Nosaltres no correm cap perill, la gent ens estima perquè li fem riure, li expliquem rondalles i veiem com baldufen. Però i les serps? Voleu dir que aquestes serps no podrien enrabiar-se inesperadament i fer-vos mal? Deixeu de dir rocades, voldreu venir amb nosaltres? Sí! No pot ser, vosaltres no aneu a fer la guerra, nosaltres a cantar, per tant ens entendrem pel camí. Però jo vaig a saltar allò que es veu, la Miquela Paroles. La Miquela, què hi diu? No sé què hi diu. Si ens volguéssiu amb vosaltres cap a Ponent, si algú pretenia fer-vos mal, ens tindreu sempre a punt amb les pistoles. No pot ser. El nostre treball es posa en una explicant històries, rondalles recitant i un infades de paraules amullades. La meva senyora m'envia a veure si la seva senyora, perquè si la seva senyora, la meva senyora no senyora. Sense d'aquestes coses vaig treballar. Sense d'aquestes vosaltres, ja em volguéssiu amb nosaltres. Voleu venir si ens sobre les pistoles? Això mai! Què hi faríem nosaltres sense les nostres pistoles? Som els més valents de la terra! Sou els més valents quan teniu les pistoles a les mans, però sense les pistoles no sé només conspurcuts, iguals com una llebre. Una gallina borda! I vosaltres, que voleu fer sortir de polleguera, vosaltres tres? Mira que ximples, us faré un forat a la cuixa si no marxeu ara mateix. On s'ha vist mai? No ens trastornen les pistoles. I ens tira el ventre cap a Cuba. Ningú és capaç de trencar la nostra festa ni el nostre ball.
clar, treure armes dels pistolers. Sigue la publicitat! Deixeu-me anar, he dit que em deixeu-me anar. Vull veure la Miquela, que no la coneixeu. Que se'n la sanglar! No deixa sortir homes! Sigue la publicitat! On teniu la Miquela? On teniu la Miquela? Ja haureu menjat de viu en viu! Per què la vols veure? És la meva enamorada. El seu pare m'ha enviat a cercar-la. Li va prometre que es faria sèrie de la gran planura. I que faria unes coses de pinyol vermell. Cordelló, deixar anar Pere i els seus acompanyants de l'osso. Estan furiosos amb Puput, ho serà cert? Som capaços de donar pistoles amagades, gran puput. Fletxa curta, he dit, treure el xarxell i balar rostres pàl·lids. Ja està, però ser pestres no vull tenir culpa. Ves que enxerra el sangla a buscar Miquela. Sigue la publicitat! Ara la veuràs. Oh, gran puput, quina sort! Ja és aquí. Oh, gran puput, quina sort! Aquest jove ha vingut a cercar-te. Si t'estimes, podeu partir junts amb el vostre cap a la planura. Però jo no me'n vull anar amb aquest. Estic amb el casal de senglar. Em vull casar amb ell i viatjar junts. Amb aquest, ja però on te se'n pentinaves? Robar? No, home, no, que ens vam conèixer per Instagram. Això sí que és un torn per un amigut i bon vent. En Pere plora, quin dol. Té la rialla a les soles, que el malgrat tingui pistoles. La Miquela ja no el vol. L'han dit ben clarill i en pan que les plomes d'aquest barban valen més que tu mussol. El Pere plora, quin dol, i els ulls s'aixuga amb una fulla de col. I la Miquela i els indis es disposaran a ballar i a cantar. Vet aquí un bufant, vet aquí l'elefant, aquest conte s'està acabant.